Bé, molt bon dia a tots. Moltíssimes gràcies als mitjans de comunicació, les dues televisions locals, els mitjans de comunicació local que s'acompanyen a aquesta convocatòria de roda de premsa, en què de nou presentem una nova actuació del programa municipal d'enviviment de Raconeig, Onda Bonica. En aquest cas, estem en un lloc emblemàtic per a tots els sonders i les sonderes. Estem davant de l'última porta completa de la muralla mitjaval del poble de Onda, de l'antic poble de Onda. És un lloc emblemàtic, és un lloc molt important i que estàvem convençuts de que havíem de realitzar una actuació integral, una actuació completa d'envelliment, de posada en valor i de reurbanització d'esta zona. Com sempre, confiem en una empresa de Onda, i en este cas serà l'empresa Construcciones Manu Davi, m'acompanya així Evaristo i David, representants de l'empresa, que seran els encarregats de donar tot l'esplendor a este portal de Sant Pere i conforme mereix. Acompanya també el regidor d'Urbanisme, Juan López, i Concha Cabrera, que és la tècnica municipal a la que ara a continuació li passaré la paraula, que s'explicarà un poc més tots els ítems tècnics de l'actuació, perquè ella serà l'encarregada de supervisar i de ser el control d'esta actuació. Estem novament davant d'una actuació d'una obra menor, és la manera com té l'Ajuntament de poder aconseguir que siguin empreses d'obra d'Onda les que facin les obres del projecte Onda Bonica. Estem novament davant de la utilització de ceràmica, en aquest cas en menor mesura, perquè farà falta ceràmica per a tot el techo de la part superior del portal, però bueno, novament empreses d'Onda i novament ceràmica d'Onda, que són els dos ítems conductors d'Onda Bonica. I per supost, envellir, ficar en valor i traure de l'abandono i de la decadència este lloc emblemàtic que és el portal de Sant Pere. Anem a actuar, per una part, urbanitzant, ja han finalitzat els treballs d'arqueologia que s'han estat desenvolupant durant aquest estiu. Són treballs que eren indispensables, ja està tot absolutament acabat, tot el treball d'arqueologia ha finalitzat, i així que bueno, ese primer ítem, ese primer hàndicap que teníem en aquesta actuació, ja el tenim cobrat, ja està tot inventariat i ja s'ha tornat a cobrir, com podeu veure, s'ha tornat a cobrir la part del portal en la que actuarem en una repavimentació que estarà acorde en el que és l'entorn. S'ha actuat també en el mur exterior que baixa cap al carrer Camí Castelló, tornant a traure tota aquesta pedra antiga que estava coberta per una massa d'argamassa, i anem a tornar a treure-la i a ficar-la en valor. I el que serà l'actuació en el portal va ser canviar tots els elements, porta, barandilla, tota l'urna fina del sant, limpiar tot i netejar tot, tornar a pintar i donar-li també una il·luminació escènica, és a dir, una il·luminació tant interior com exterior a l'altura de lo que és i de lo que representa el portal de Sant Pere. Estem molt contents d'iniciar esta actuació. És la primera d'una actuació doble que anem a realitzar en el portal de Sant Pere. Ara actuem en el portal pròpiament, en el que és l'element històric, en el que és l'element arquitectònic, el que és l'element turístic, i després actuarem ja en la resta de l'any, el pròxim any, d'acord amb els pressupostos de l'any que ve, actuarem ja en el carrer. Així la vam quedar en els veïns del portal de Sant Pere, és el compromís que tenim amb ells. Primer actuàvem en el portal, en l'element arquitectònic, i després acometríem la reforma del carrer en un pròxim exercici. Objectiu final, doncs que tant el carrer com el portal estiguen en perfecte estat de revista. Per el que respecta a aquesta actuació específica del portal, ara li passo la paraula a Concha Cabrera, que és la tècnica municipal, i que vos donarà algunes pincelades més concretes i més tècniques al voltant del projecte. Concha, moltes gràcies. Bueno, bàsicament, ho ha dit que hi ha quasi trucat Nina, totes les actuacions que hi ha de fer, que és el canvi de pavimentació, se canviarà per adoquí, de manera que, a més de donar un valor estètic i com a element principal de l'entrada d'Onda, de l'antiga entrada d'Onda, el que se farà és també millorar l'accessibilitat. De manera que tots els ressaltes, aquests que tenim així per a la gent, a la gent major que viu així en el barri, de manera que tinguin millor accés i que no tinguin tanta dificultat per entrar en l'ICI, deixar que se posarà tot de
com el de la sinagoga, per exemple, d'adoptir com el que està a la sinagoga, que també ha quedat molt bé, intentarà deixar tot el mellisser possible i se li farà com una alfombra de dibuix per donar més importància a lo que és la zona i l'entrada i donar-li més empaque a lo que és el portal. Després n'hi ha que canviar millor les cimes perquè, com sabeu, estan un poc en mal estat i hi haurà que reposar-los tots, picar i tornar a... El que és dins del portal també se picarà i se tornarà a lluir i se tornarà a posar el piso, el xapat, les baranes, n'hi ha que restaurar el parc, els que no s'hi puguen restaurar s'hauran de canviar. I en quant a l'il·luminació, ja ho dic a Carmina, que si farà una il·luminació escènica, intentarem fer el menys mal possible a lo que n'hi ha i a lo que tinga valor arquitectònic. I bàsicament, tècnicament, no hi ha ninguna dificultat. L'únic que, com és algo que n'hi ha que conservar, que hem d'anar molt en cuidaet i fer el millor possible, sempre baix la supervisió de l'arqueòleg, clar, que està així amb nosaltres, mirant i veient que tot el que fem és adequat i en el vistiplau de la Conselleria de Cultura. I això és tot. Molt bé, moltes gràcies, Concha. Si teniu alguna pregunta o alguna qüestió, no? Bueno, doncs moltíssimes gràcies. Vull començar aquesta nova actuació, una nova actuació d'Onda Bònica, en aquest cas en un lloc que jo crec que és importantíssim i que tots els ondes portem en el cor, que és el portal de Sant Pere. Guardeu en la retina aquesta imatge, perquè no tindrà res que veure en la imatge que podrem tots admirar i veure quan acabi aquesta actuació. Tenim moltes ganes d'arribar fins ací. Sempre vos dic que Onda Bònica és pasito a pasito i una cosita detrás d'altra. Doncs bé, arribat en un moment del portal de Sant Pere. Estem molt contents i anem a volcar-se tots en que aquesta actuació siga especialment brillant. Moltíssimes gràcies a tots. Muy bien, gracias, Cris. Muchas gracias. A ver, ¿no? Pues, David, ven.